Benvinguts al Salí de Cambrils. Soc la Marta i us faré la visita guiada aquí a les Salines. Jo diria que per Salí de Cambrils fer país és donar a conèixer la història d'aquestes salines i com funcionaven antigament i el que eren per lo que era el municipi d'Odèn a la resta de Catalunya. Podríem dir que aquestes salines són les úniques de Catalunya de Prepirineu, o sigui, amb una altitud de muntanya de 1.100 metres d'altitud. A la gent que ve al Salí buscant una experiència, el que li oferim és la visita guiada, on us expliquem tot el funcionament i la història d'aquestes salines. També poder-se banyar en una piscina que és com el Mar Mort. I sí que és l'única piscina d'aigua salada on la que et pots banyar, de tot Catalunya. Aquesta experiència, el que més m'agrada és la piscina és fantàstica, perquè a més sembles com una bombolla allò que sures. Com si fossis un bunyol enmig de la paella, doncs que vas fent la volta. Molt maco, molt, sí. La Marta és una noia molt maca que explica tota la història de tot això, de l'aigua salada, que raja per tots cantons. M'ha encantat, la veritat és que una experiència molt recomanable. Diria que col·laborem en Fem País perquè creiem que empreses com Fem País, que el que volen és promoure el que és del nostre país, que és Catalunya, estaria bé formar part d'elles.